després de la incertesa i de la por, arribarà l'endemà. L'endemà serà el dia de posar-nos en marxa i construir-ho tot de nou. Serà el dia d'entendre que estimar un país és cuidar la seva gent. És no deixar ningú enrere. És tenir uns serveis públics, dignes i forts. L'endemà arribarà amb una única certesa. Les coses es poden fer d'una altra manera. Serà el dia d'atrevir-nos, per nosaltres, per a totes. L'endemà és ara, i ara et necessitem per guanyar. Vota CUP.